Un segon. Va, molt bé. Molt bé. Per mi ha sigut molt important perquè m'ha proporcionat la possibilitat de quedar-me al centre on m'he format per seguir desenvolupant-me professionalment. A més, com a cardiòleg, en una part d'investigació bàsica ara i espero que en els propers mesos aplicada a la clínica, que això no tothom té l'oportunitat de fer-ho. El meu projecte es tracta de fer una valoració funcional de les lesions que tenen els pacients a les artèries coronàries. Aprofitant les imatges que obtenim amb la coronariografia, poder fer una valoració anatòmica i alhora funcional de les lesions. Que amb això aconseguiríem abaratir costos i faríem una millor valoració dels pacients. El meu treball que s'ha fet durant aquest any aquí a l'hospital és sobre l'avaluació de risc cardiovascular en joves esportistes. La veritat és que la majoria dels esportistes són, com ja era d'esperar, són nens sants. L'avaluació ha sigut una avaluació positiva, però sí que hem vist que en alguns d'ells s'ha trobat alguna patologia cardíaca i han requerit tractament. Bueno, mi proyecto es poder recolectar muestras citológicas obtenidas a través de ecobroncoscopias en pacientes que se encuentran en estudio diagnóstico y estadiaje de cáncer avanzado de pulmón. Este primer año el proyecto ha ido bastante bien, hemos podido recolectar casi 40 casos de pacientes, de los cuales casi 10 de los últimos pacientes incluidos aún se encuentran pendientes de completar el estudio, pero bueno, hemos obtenido un N muestral más importante de lo que pensábamos. El proyecto se trata de un trabajo de experimentación animal, es un ensayo clínico en el cual se compara la acción que tiene el PRP sobre diferentes membranas de colágeno. El primer año ha ido, la verdad, que muy bien, se ha hecho toda la parte práctica que ya está terminada, todo lo que sea en el centro de experimentación animal ya está hecho todo, y ahora estamos en la fase de analizar todos los resultados, y los primeros resultados son muy positivos.